Bona nit, benvinguts a 10 minuts. Avui us parlarem de Lenin, un dels màxims líders comunistes que va ser un personatge clau per acabar amb la monarquia autoritària que aleshores estava sotmesa a Rússia. Finalment, aconseguí proclamar el comunisme. Avui analitzarem a fons la seva vida. Comencem. Vladimir Ilich Ulyanov, conegut amb el nom de Lenin, va néixer el 22 d'abril de l'any 1870 a Simbirsk i va morir el 21 de gener de l'any 1924 a Gorky Leninskiye. Va ser el líder comunista que va dirigir la Revolució de l'Octubre de l'any 1917 i el que va crear el règim comunista soviètic. Se suposa que va elegir aquest nom en oposició a Georgi Plekhanov, que utilitzava el pseudònim Volgin, basat en el riu Volga. Ulyanov, aleshores, hauria elegit per al seu pseudònim el riu Lena, més llarg i que circula en direcció contrària. Cal tenir en compte que, en qualsevol cas, Lenin mai no va explicar l'origen del seu pseudònim. A Occident se l'ha anomenat algun cop amb el nom d'erroni de Nikolai Lenin, malgrat que mai ningú no el va anomenar així a Rússia. De ben petit, Lenin va tenir una infància sense gaires entrebancs, però més endavant sorgiren uns successos que li van canviar el curs de la seva vida. Abans, però, centrem-nos en els seus orígens. Lenin, com ja hem dit abans, venia de la família Ulyanov. Aquesta, el 1869, es va instal·lar a la ciutat russa de Simbirsk, al costat del riu Volga, a l'est de Moscou. Allà el seu pare Ilya va aconseguir ser inspector a les escoles primàries de la província. Amb la seva esposa Maria ja tenien dos fills, Anna i Alexander. Més endavant, el 22 d'abril del 1870, va néixer el germà petit dels Ulyanov, qui va rebre el nom de Vladimir. Dins la família, tothom li deia Volodya. Ell era un nen molt mogut, deia la seva germana Anna. Aleshores, actualment se li diagnosticaria hiperactivitat. Doncs, bàsicament era molt actiu i li agradava jugar als jocs d'aleshores, que estaven de moda, sempre sent el més excitat. Per altra banda, mai li faltaven arguments per respondre les preguntes que se li posaven al davant. També és important remarcar que la seva personalitat es caracteritzava per voler ser com els grans, i hi havia una persona que a ell li agradava molt imitar, i era el seu germà gran Alexander. Ja finalment als 9 anys va entrar al Liceu de Simbirsk, i allà se'l destacà com un excel·lent alumne. La seva infància i la visió d'una vida prometedora i exitosa va començar a veure's afectada en el moment en què per una sèrie d'intrigues, de grups, van fer fora del càrrec d'ensenyament primari el pare de Volodya, Ilya. Això afecta molt i encara més el fet que més endavant el seu pare fos víctima d'una hemorràgia cerebral i morís als 56 anys. Però això no és tot. Més endavant el seu germà Alexander va ser penjat a la forca culpable d'atacs terroristes contra el tsar Alexander III. A la Universitat de Kazan, on Lenin estudiava dret, el desembre de 1887, també s'hi respirava un ambient revolucionari contra el tsar, a causa de les seves reformes a les universitats. Aleshores, entre les manifestacions que es van produir, es van anar detenint els participants i un d'ells fou el mateix Lenin. Acte seguit va ser expulsat de la universitat i va ser traslladat sota vigilància als afores de Kazan. Tenia ideals marxistes i el seu objectiu era aplicar aquesta ideologia a la realitat russa. Quan a Rússia es va fer fora el tsar, Lenin, que estava exiliat a Suïssa, va tornar a Rússia per liderar la revolució. Defensava que calia fer una segona revolució per tal de que els soviets arribessin al poder, ja que la burgesia mai defensaria els interessos dels obrers. Durant els següents mesos es van produir intents de cop d'estat i això va fer que la idea de Lenin de que hi havia perill que tornés el tsar es justifiqués i, conseqüentment, que el leninisme tingués cada vegada més influència en la societat russa. Lenin també pretén millorar l'obra de Marx, ja que Marx havia dit que el marxisme s'havia de dur a terme en països desenvolupats, al contrari que Rússia, que no havia passat per cap revolució liberal encara. Tot i així, l'imperi rus va ser el primer en instaurar el marxisme.
això donava lloc a un problema. Si el capitalisme no ha estat present a l'imperi rus, aquest país no serà capaç de crear un sistema socialista, que segons Marx era el primer pas abans d'arribar al marxisme. A més, tots els països liberalistes faran el possible per tal de que la revolució comunista fracassi. Lenin defensava que la revolució a l'imperi rus desencadenaria una segona revolució en un altre país liberalista, que esperaven que fos Alemanya, i així s'estendria globalment, principalment a Europa. Situem a Lenin en el període de la Revolució Russa, l'any 1917. Més concretament, Lenin intervé a l'abril de 1917, quan retorna de l'exili i presenta les tesis d'abril. Lenin, exiliat per aquell moment a Zúrich, va obtenir notícies al març de 1917 que explicaven que una revolució russa al febrer d'aquell mateix any havia aconseguit fer abdicar la monarquia tsarista en un govern provisional liderat per Kerensky. Per aquest motiu, Lenin ja no es veia obligat a l'exili i, per tant, va decidir de tornar a Rússia, quan abans millor. El problema va sorgir quan se n'adonà que per tornar a Rússia la via més ràpida era travessar Alemanya, cosa que era quasi bé impossible durant la Primera Guerra Mundial. Com ja sabem, Lenin tenia uns ideals comunistes bolxevics i, per tant, en contra de que Rússia participés en la Primera Guerra Mundial. Alemanya, que ja finançava accions bolxeviques, va accedir a fer arribar Lenin a Rússia quan abans millor, ja que el veien com una persona capaç de debilitar Rússia en la Primera Guerra Mundial. Si els bolxevics o el partit de Lenin arribessin al poder, el primer que farien seria sortir de la Gran Guerra, cosa que afavoriria Alemanya. Per tant, un cop a Rússia, Lenin presenta les tesis d'abril. Aquestes anaven dirigides als bolxevics i els ordenava rebutjar qualsevol recolzament al govern provisional i preparar una revolució reclamant que tot el poder devia ser pels soviets. Un intent de revolució fou el juliol de 1917 i aquest fou fracassat. Aleshores Lenin es va veure obligat a exiliar-se, aquest cop a Finlàndia, i Lev Trotsky es va quedar com el dirigent del partit, per tal que fes un cop d'estat els primers dies de novembre. Aquest cop es va convertir llavors en la Revolució d'Octubre i era recolzada per gran part de la població. L'estratègia bolxevica fou demanar el suport de les classes populars. A la classe mitjana o soldats els prometia sortir de la Primera Guerra Mundial, cosa que aquesta classe ja els tenia farts, i als pagesos els van prometre el repartiment de terres. Amb el gran suport de la gent, la revolució es va dur a terme i el poble en va sortir vencedor. Els soviets haurien de ser a partir d'ara una base important de la Unió Soviètica. Després d'aquesta revolució exitosa de 1917, Lenin es disposà a tornar de l'exili de Finlàndia per liderar el nou govern soviètic. Com va prometre al poble, Lenin va separar a Rússia de la Primera Guerra Mundial amb la pau de Brest-Litov i va repartir als pagesos terres que eren dels terratinents. Per altra banda, Lenin mostrà la seva part d'extrema esquerra, és a dir, la part comunista, i va menysprear la democràcia tradicional socialista i va instaurar una violenta dictadura de partit únic. Cal dir que també va crear una policia política, va exigir a escala mundial als demés partits la fidelitat absoluta al seu propi partit i va crear l'exèrcit vermell amb què va resistir a les contrarrevolucions de la part més liberal o de la part tsarista. Lenin va escriure bastantes obres, segurament fent crítiques dels sistemes polítics i econòmics, fent crítiques a persones o exposant idees pròpies. Entre aquestes obres trobem algunes més significatives, com l'imperialisme, fase superior del capitalisme, l'any 1916, en què explica que a l'època del capitalisme en què l'Estat no intervé ja ha tocat fons. L'any 1917 va publicar l'obra titulada Les tasques del proletariat en la present revolució, també conegut com les tesis d'abril, en què exposava el pas a la segona fase de la revolució, la dictadura del proletariat. Lenin és el protagonista més conegut de la Revolució Russa, però aquesta va ser un fenomen molt més ampli que la presa del poder a l'octubre-novembre de 1917 pel partit bolxevic sota el lideratge de Lenin. Rússia era una monarquia gairebé feudal fins a 1917, quan les forces populars, majoritàriament socialistes i revolucionàries, al febrer d'aquell any enderrocaren la monarquia i instauraren una república burgesa. El partit bolxevic, d'inspiració marxista, només tard va passar a dir-se comunista. En octubre-novembre va enderrocar el govern reformista de Kerensky, amb l'objectiu que la nova classe dirigent fos el proletariat i no la burgesia. Per aquest motiu, van imposar el terror i la dictadura sobre la resta de les forces polítiques russes. El seu lema fou «Tot el poder per als soviets». Més endavant, van haver forces a l'esquerra dels bolxevics que protestaren sobre aquest projecte de socialisme sense llibertat, però finalment foren derrotades. Lenin és, per tant, el responsable del major assaig de construir una societat que superés el capitalisme.